Pues se obrin clars en el cel de Petrer. Després de el fort episodi de pluges que hem tingut este matí a Petrer. Com veieu, l'Ajuntament segueix tenint tancats els parcs i zones verdes per el risc d'això, de caiguda de branques o d'arbres. Es mantindrà així durant tot el dia d'avui. Per el moment no s'ha produït la previsible crescuda de la Rambla de Puça fins al moment. Però de veritat és bonic veure aquestes imatges de l'aigua baixant per el llit de la Rambla. Esperem que ja finalitzi aquest episodi d'alertes i de fortes pluges. En el meu pluvímetre no és oficial, en el meu pluvímetre particular, llevem replegats des que va començar l'episodi de gota freda fins ara, lleva replegats 85 litres. Des de Petrer, Miguel Aracil, per a la teua ràdio.